Des de Compromís portem tota la legislatura insistint en aquest tema, no? I jo crec que en diferents ocasions li hem demanat a l'alcalde, al senyor Montaner, que ens explique pues, quina és la seva posició, perquè no l'acabem d'entendre. Moltes vegades ens diu paraules grandiloquents, però no acabem d'entendre perquè de forma de facto s'acaba acceptant el desmantellament de la C3 o perquè no s'acaben de reivindicar els interessos de Xirivella respecte a l'ampliació de la B30, com hem vist a l'alcalde en altres ocasions. Ple rere ple hem demanat informació respecte a aquests temes i també sobre el posicionament del govern municipal sobre l'ampliació del port, de la passarel·la d'accés a València, del PEMOMI i de la coordinació de les actuacions previstes, per exemple, amb l'estació del tren que ens cedirà a DIF a l'Ajuntament de València. Fins i tot hem demanat una reunió amb demarcació de carreteres i amb els seus responsables polítics. Vostè, senyor Montaner, ens presentasi, ens ensenyà la petició formal que s'havia fet. Al principi estava malalt el responsable de la demarcació de carreteres. Esperem que ja estiga bé perquè han passat més d'un any, no? I en tot cas, igual se poden reunir amb alguna altra persona que ens poguera atendre o resoldre aquests dubtes. En diverses ocasions hem advertit que portaríem una moció al ple. Jo crec que l'element determinant, la guinda, que dirien en castellà, o la cirereta que corona el pastís, és la publicació de la conselleria que posaria un autobús nocturn a Mislata, Quart i Manises. ¿S'hem tornat locos o què? Per a què volem un pla metropolità de mobilitat? Aprovem un pla de mobilitat. Se presenta un pla de mobilitat en desembre. Perfecte. Jo crec que tots els partits l'hem valorat positivament i des dels partits del Botànic se fa una valoració molt positiva. Un pla de mobilitat integral, amb perspectiva, estratègia. I ara el tenim 6 mesos guardat en el calaix. Ara ve l'alcalde de Mislata, ens fa la mateixa jugada que en la legislatura passada. Se trau un autobús per a ell. Xirivella no volen ser més que ningú, senyor alcalde, però que tampoc ens prenguen el pèl. I li anunci que el pròxim ple vindrà una moció per a reclamar que Xirivella, Alaquàs i Aldaia també volem aquest autobús nocturn. No entenem per què no se fa. I no entenem per què no se fa fora del marc d'aquest pla de mobilitat. Si hi ha algun poble especialment damnificat per les infraestructures de l'àrea metropolitana de València, és Xirivella. Si hi ha un poble que mereix una compensació històrica per cedir el seu espai, per facilitar aquestes infraestructures necessàries, és Xirivella, ja està bé. Això ho hem de reclamar contínuament. I clar que m'estima el Botànic, tan clar que no tinc cap dubte que si se soluciona serà gràcies a un govern del Botànic i serà que tindrem les infraestructures que tant necessitem. Però a Xirivella necessitem certeses. Ja li ho van dir, quan publicant el Crònica l'anunci del metro, li van dir que potser s'havia passat de frenada. Per això li dic també que si el problema és que jo nomene o que la moció nomene al senyor Arcadi o a la senyora Torró, no passa res. Modifiquem la redacció, això estem a temps. I en l'exposició de motius llevem el nom del conseller i en l'acord primer, en comptes d'instar a la consellera, instem a la conselleria i en el segon punt afegim convida a la consellera o a les persones en les que ja delegue. Si aquest és el problema, perquè el PSOE pugui votar a favor, li ho fiquem fàcil. No hi ha problema. Pensem que realment és prioritari que isca amb una ampla majoria aquesta moció. I en aquest sentit agraïm especialment a Ciutadans i a Podem el seu suport a aquesta moció. Moltes gràcies. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? En cuanto a la votación, se computan a favor de la moción los votos a favor de los miembros de los grupos municipales de Compromís per Xirivella, Grupo Municipal Podem y Grupo Municipal Socialista, con los votos en contra de los miembros del Grupo Municipal Popular y con los votos en sentido de abstención de los miembros del Grupo Municipal Ciudadanos de Xirivella y la concejala no escrita. Por lo tanto, moción aprobada por mayoría absoluta. Potser el PSOE tinga el seu acte propagandístic si ve la consellera o una persona? És molt probable.
Que jo espero que els seus votants li traguen els colors i voten Compromís si és un bluff, pues m'encantaria. I si efectivament se soluciona, pues fenomenal. I què més? I per què és bo que es parle del PMOME? Que és bo que es parle de les polítiques metropolitanes. La setmana passada, en un acte on hi havia alcaldes i alcaldesses de diferent signe polític, el professor Joan Romero, en funció de la seva formació com a catedràtic de geografia, deia que València, la seva àrea metropolitana, era una excepcionalitat en Europa, una rara avis, perquè no té un sistema polític, una gestió metropolitana. I ell què proposava? Evidentment estem ja en campanya, no? Això no ho anem a negar ningú. Falta un any, el cronòmetre està ahí. Segurament d'ací a un any no anem a poder muntar un govern o una governança metropolitana, però igual els alcaldes i alcaldesses, abans que acabi l'any, sí que se poden juntar per fer-se un cafè i començar a que siga més fàcil que a partir de maig de l'any que ve, governe qui governe, això de la gestió metropolitana tira endavant. Perquè no té sentit que n'hi hagi un PMOME guardat en un calaix i que a Mislata, Quart i Manises se li aprove una línia nocturna. I perquè Xirvella, senyor alcalde, ha d'estar en aquest debat metropolità, perquè ja està bé, som els que afavorim amb el nostre sacrifici que funcionen certes coses en l'àrea metropolitana, però no tenim ningú benefici, alguna compensació haurem de treure. I això ho haurem de repetir i s'haurem de creure els polítics d'ací, perquè si no, efectivament, en algunes intervencions s'han dit que n'hi havia una necessitat de que n'hi havia coses que anaven a passar d'ací molts anys. Doncs anem a repetir-les als nostres partits, als nostres representants, i si fa falta durar una moció fàcil, doncs se dura al ple. I ja en el tema de les preguntes. El 23 de maig acabava el termini per sol·licitar les ajudes del Pla Reacciona 2022 tramitades per l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València per a temes de mitigació i adaptació al canvi climàtic, dotada amb més de 12 milions d'euros i on cabien projectes vinculats, per exemple, a la millora del cicle integral de l'aigua. La pregunta seria quins projectes s'han presentat, si és que s'ha pogut presentar algú, en aquesta convocatòria des de l'Ajuntament de Xirvella. Les següents preguntes fan referència a resolucions que anaven avui al principi del ple. S'ha donat compte avui de la sol·licitud del Pla Conviure destinada a la rehabilitació d'edificis i adequació de l'entorn construït. Voldríem saber per a quin projecte s'ha sol·licitat. Crec, si no em falla la memòria, que havien comentat que igual era per a l'alqueria del polígon, però no sé si era aquesta sol·licitud. La pregunta 3, també d'unes resolucions que anaven avui en el ple, es parlava de, ja hem parlat en diverses ocasions, de les bases per a les ajudes de la instal·lació d'ascensors i supressió de barreres arquitectòniques. Voldrien saber si s'ha informat als administradors de les finques, si s'ha informat potser a les finques més antigues que no tenen administració, igual seria necessari enviar una carta dirigida al president o a la presidenta de la finca perquè estiguin sabedors d'aquesta possibilitat i inclús, anirem més junts, sí que hauria la possibilitat que a aquestes finques en concret se'ls acompanyarà en el procés de com fer la sol·licitud. Finalment, en les resolucions que s'ha donat compte avui també estava l'aprovació del contracte de l'Escola Magatzem, de la Brigada d'Obres, i també hi havia una correcció d'un error o una subsanació d'algun problema. I voldrien saber, bàsicament, quin és l'estat de la construcció de l'Escola Magatzem, si ja n'hi ha contratista, si ja han començat les obres i, segons el projecte, si no recorde mal, crec que estava previst que en 6 mesos se podrà executar. Moltes gràcies. Muchas gracias, señor Barberá.